Molt bon dia a totes i a tots. Bon dia en aquesta segona sessió del cicle organitzat pel DIPLOCAT i per la Barcelona Time Use for a Healthy Society sobre les, el desenvolupament de les polítiques del temps i avui doncs, per parlar també doncs, de les polítiques de mobilitat i de proximitat a, de les polítiques de 15 minuts. Soc Alexi Serra, fins la setmana passada director de l'Oficina per la Reforma Horària de la Generalitat de Catalunya i, com a tal, coordinant la xarxa de ciutats i pobles per a la reforma, per a la reforma horària. Jo us donaré quatre idees per començar, diguéssim, doncs, la sessió d'avui amb quatre realitats molt clares. D'entrada, estem en uns moments en els quals hi ha una resposta a aquests ritmes accelerats de vida que anem acumulant els darrers anys. Vivim una època de plena equiparació o d'equiparació progressiva de les dones i els homes en els afers públics i privats. Un exemple és la recent nombrada Conselleria de Feminismes i Igualtat. Vivim, com els que més, a Catalunya, sobretot també, els reptes que ens planteja l'agenda 2030 amb els objectius de desenvolupament sostenible. Vivim una transformació absoluta de la digitalització que ens afecta en la nostra vida quotidiana i, en definitiva, vivim i viurem dels aprenentatges que ens ha donat o que ens ha portat aquesta malaurada pandèmia. Per tant, estem en un moment de transformació de la societat i la política ha d'actuar. I jo crec que ha d'actuar sobretot en aquelles polítiques de proximitat i, per tant, en el món local. I, per tant, és important l'assumpció de les polítiques del temps com a garantia de benestar i qualitat de vida de les persones. Cal incorporar, per tant, la perspectiva del temps a les polítiques locals. Això vol dir que qualsevol política local ha de comptar amb el factor temps, amb el valor temps, per treballar en aquesta redimensió dels usos del temps, per reequilibrar aquests diferents usos del temps. També per gestionar el temps amb major eficiència, també per equiparar-lo, com deia abans, el temps entre les dones i els homes en tot el conjunt dels afers domèstics i personals, per garantir que podem viure realment amb uns hàbits molt més saludables dels que hem anat vivint fins ara. I, en definitiva, per no perdre més temps. Per això les polítiques del temps al món local són importants i és important que agafin dimensió política pública. Per tant, que siguin visibles, que orientin clarament a la transversalitat, que tinguin capacitat pressupostària i que puguin ser avaluables per tal de rendir els seus comptes davant de la ciutadania. I per això és important aportar aquestes polítiques del temps a través de la digitalització al servei de la ciutadania, apostant per aquests serveis de proximitat, incorporant aquest concepte del municipi als 15 minuts. Importantíssim les polítiques que podem fer des del món local a l'hora de redefinir horaris que pengen, diguem-ne, de la responsabilitat de l'Ajuntament o del món local i, per tant, en bona coordinació amb les diferents administracions públiques, apostant molt per les polítiques de promoció i de sensibilització i comptant amb tothom. Per tant, processos participatius i aquí a Catalunya ha de ser una aposta molt clara pels pactes locals del temps. En definitiva, reequilibrar els usos del temps per viure millor a través d'aquestes polítiques urbanes del temps i, sobretot, a través d'una estratègia i una coordinació entre administracions públiques de diferent nivell per treballar tots a la una. Avui, la xarxa de ciutats i pobles per la reforma horària plega a 181 municipis de 947 existents a Catalunya, 10 consells comarcals i les quatre diputacions existents. Per tant, considero que és un bon moment per definir una estratègia global en relació a les polítiques del temps al món local. Crec que seria bo redefinir el paper de la xarxa de ciutats i pobles per la reforma horària, apostant molt més pel concepte de polítiques del temps, seguint apostant per les aliances entre administracions que tan bons resultats ens està donant fins a la data d'avui i enfortint aliances a nivell europeu a través de la xarxa europea d'usos del temps. Sumant a nivell europeu, tenim molt més a guanyar i tenim molt més a fer bones polítiques del temps cap a la ciutadania. I, per tant, obrint també noves perspectives pel conjunt de les administracions públiques locals que incorporin i endrecin aquest conjunt de polítiques i serveis
que responen a aquest reequilibri del cicle de la vida de les persones. Per tant, l'objectiu és molt clar, destinar polítiques urbanes del temps per tenir una societat més igualitària, saludable i eficient. Per la meva part, moltes gràcies, que vagi molt bé aquesta sessió, jo també em quedaré a escoltar-la i passo la paraula al que serà la moderadora de la segona sessió d'aquest cicle, l'Eva Garcia, que és investigadora sènior del programa de Ciutats Globals del CIDOB. Eva, tens la paraula. Bé, doncs, moltíssimes gràcies, Alexis, i molt bon dia a tothom. Donem, doncs, inici a aquest debat sobre la ciutat a 15 minuts i la mobilitat sostenible, que s'enmarca en un cicle conformat per diferents sessions sobre pràctiques municipals en polítiques del temps. La d'avui és la segona sessió, en la qual parlarem d'un concepte que, si bé no és nou, sí que és cert que ha adquirit una notorietat molt significativa recentment, amb la confluència de dues grans crisis que van marcar l'any 2020 i que, de fet, ens segueixen acompanyant aquest any. D'una banda, la crisi climàtica i, de l'altra, la crisi sanitària arran de la irrupció de la pandèmia de la Covid-19. I dic que és un concepte que ha adquirit notorietat recentment perquè aquestes dues crisis han posat de manifest la necessitat d'avançar cap a una transició ecològica, cap a una major acció política en l'àmbit de les polítiques medioambientals, però també ha posat de manifest la necessitat d'apostar per la proximitat en un moment en què, per raons sanitàries, per raons de salut pública, s'ha hagut de restringir la mobilitat urbana per tal d'evitar la propagació de la pandèmia. I, per tant, la vida de barri s'ha intensificat, ha adquirit un protagonisme especial. En aquest context, la ciutat a 15 minuts és una proposta que conjuga bé aquestes dues necessitats, l'ecologia d'una banda i la proximitat, perquè estableix el temps màxim de trajecte, aquests 15 minuts, perquè un resident arribi de casa seva als diferents serveis bàsics i activitats necessàries pel seu benestar i vida diària. Per tant, la ciutat a 15 minuts és una proposta que té implicacions a diferents nivells. Primer, en l'àmbit de la mobilitat sostenible, evidentment, i avui parlarem en detall d'aquesta qüestió, i té implicacions en aquest àmbit perquè persegueix reduir de manera significativa els viatges intensius en carboni. És una proposta que, en segon lloc, també té implicacions en l'àmbit de l'accés als serveis bàsics i l'accés al món del treball, a l'ocupació, perquè aposta per la seva descentralització en tot el territori de la ciutat, en els diferents barris. I tercer, és una proposta que té un impacte molt significatiu pel que fa al vincle amb l'àrea de residència, és a dir, amb el barri. I això té implicacions molt importants pel que fa a reforçar la vida veïnal, a reforçar la construcció del teixit sociocomunitari, etc. I tots aquests elements, mobilitat sostenible, benestar social, proximitat, policentrisme, enfortiment dels vincles amb el territori, ens conviden, de fet, a avançar cap a un canvi de paradigma. Un canvi de paradigma tant pel que fa al model urbà, és a dir, a la forma en què dissenyem, en què planifiquem les nostres ciutats, però també un canvi de paradigma pel que fa al nostre estil de vida, és a dir, a com tenim organitzats el nostre temps, els nostres itineraris diaris. I per a parlar-nos en detall de totes aquestes qüestions, comptem amb tres convidades que ens explicaran com s'està implementant aquesta idea, aquesta proposta, la ciutat a 15 minuts, en diferents ciutats europees. En particular, parlarem de l'experiència de París, de Milà i, per suposat, del nostre entorn, de Barcelona. De París ens parlarà l'Alexiane Zelinsky. Ella és tècnica de l'Agència de Mobilitat del Departament de Transports de l'Ajuntament de París, que reflexionarà sobre la necessària transformació de l'espai públic per tal de fer realitat aquesta idea de la ciutat dels 15 minuts. Per conèixer l'experiència de Milà, comptem amb la presència de la Francesca Zajczyk. Ella és assessora delegada pels temps de l'Ajuntament de Milà, que ens parlarà sobre com construir aquesta ciutat de les proximitats.
I per últim ens acompanya la Mariona Conill. La Mariona és enginyera de l'àrea de mobilitat, transport i sostenibilitat de l'AMB, l'àrea metropolitana de Barcelona. I amb ella veurem com fer realitat la mobilitat sostenible a escala metropolitana. Doncs bé, sense més preàmbuls, li passo a continuació la paraula a l'Alexiane perquè ens parli de l'experiència de París en la implementació de la ciutat dels 15 minuts. Alexiane, quan vulguis, la paraula és teva. Hello everyone, my name is... Bonjour a tous. Bon dia a tothom, sóc l'Alexiane Zelinsky, sóc gestora de projectes a l'Ajuntament de París. Compartiré ara la meva pantalla perquè tothom pugui veure la presentació. He vingut a presentar sobre la transformació de l'espai públic per a una ciutat de 15 minuts a través de l'experiència de París. M'agradaria parlar ara de què és això de la ciutat de 15 minuts a París, en el cas de París. Per aplicar aquesta ciutat dels 15 minuts, volem comptar amb vàries versàtils. És a dir, necessitem espais on els ciutadans de París se'ls puguin apropiar i puguin utilitzar per usos diversos, a través de la proximitat, la densitat d'usos i la modularitat en una ciutat tan densa com París. Volem aplicar la ciutat dels 15 minuts a París per, bàsicament, acomplir tres objectius. Tenir una ciutat amb zero emissions al 2050, millorar la nostra qualitat de vida i comptar amb una ciutat més resilient i més unida. Com apliquem la ciutat dels 15 minuts a París? El nostre mètode es basa en tres objectius principals. Crear zones de respiració en una ciutat densa, és a dir, que tothom tingui una àrea més fresca i amb bon ambient en 15 minuts a peu o en bicicleta. També volem crear llocs que siguin més agradables per trobar la vida de barri i desenvolupar botigues i serveis locals. I hi ha dues prioritats en aquest mètode. Per exemple, el públic més aïllat i menys mòbil, és a dir, la gent amb discapacitat, la gent gran i els nens, seran una prioritat i també volem endinsar-nos en aquells llocs on no hi ha instal·lacions ni serveis locals. Volem apropar-nos a aquests barris primer. És un enfocament concertat i participatiu que inclou els residents i els actors locals per crear aquests barris amb molta vida basats en tres tipus de comuns de les instal·lacions públiques, és a dir, per exemple, obrir les escoles al barri, l'espai públic. Intentem alliberar l'espai públic dels cotxes i fer una mobilitat més activa i també volem que els terres i els espais tinguin més vida. Vull entrar ara en un estudi de cas més en profunditat, que és l'experiència de París per aconseguir aquesta ciutat dels 15 minuts. És un programa que en francès en diem fer el barri més bonic. El que volem aquí és baixar el nivell del barri, agafar un barri amb uns 30.000 residents, aquí tenim un exemple, això és Château Rouge, aquest és el barri d'aquest cas, i aquí condensem tots els projectes d'espai públic per la ciutat dels 15 minuts en aquest barri. Anem barri per barri dels 17 districtes que tenim a París. I el que fem és introduir espais verds, reduïm els vehicles rodats i fem avingudes de vianants, també reconstruïm espais perquè siguin públics, compartits, i fem carrils bici, obrim les escoles, etc. Aquest enfocament com funciona? El nostre mètode és bàsicament participatiu i a través de consultes. D'entrada fem una reunió oberta que es basa en un diagnòstic detallat del barri, allà hi fem assessorament estratègic, marquem objectius per veure com volem transformar aquell barri per aconseguir la ciutat dels 15 minuts. Després passem a la part de consulta. Bàsicament ens passegem pel barri amb els residents, amb els actors locals, els demanem les seves idees, les seves propostes, també poden fer aportacions online i totes aquestes valoracions i comentaris queden introduïts al nostre diagnòstic i passem després a la part de l'estudi tècnic i la construcció.
les obres, que poden durar un any aproximadament, i després intentem animar aquests espais i desenvolupem una programació d'activitats. La idea és adaptar cada projecte a les necessitats i característiques locals. M'agradaria ara centrar-me en un dels projectes d'aquest programa que es diu Posa guapo el teu barri. Volem que aquests barris es converteixin en les capitals del districte. Agafem les escoles, agafem els patis de l'escola, els obrim, els posem bonics perquè tothom hi pugui entrar i pugui participar d'activitats esportives, culturals, o fins i tot que s'hi organitzin vendes de llibres, qualsevol cosa que se'ns acudeixi. I la circulació de vehicles davant la porta de l'escola queda restringida perquè els nens i tothom pugui gaudir d'aquest nou parc urbà i apropiar-se'l. Aquí tenim una mica unes imatges del que hem fet. Vam actuar de manera molt ràpida, vam tancar més de 100 carrers davant de portes d'escoles i vam establir obstacles, vegetació, de manera que els vehicles no hi poguessin passar per mantenir la seguretat dels nens davant de l'escola i per reduir la contaminació, també l'acústica. I amb aquests espais alliberats, el que fem és programar-hi activitats de reunió de nens, gent gran, adults, en aquests nous parcs urbans per proposar-hi activitats d'entreteniment i animar-los. I amb això acabo la primera part i em sembla que li torno la paraula a l'Eva. Molt bé, moltíssimes gràcies a Alexiane per donar-nos aquesta breu panoràmica de què implica implementar la ciutat de 15 minuts i com és de necessària aquesta transformació de l'espai urbà. I a mi m'agradaria destacar dues qüestions d'entre les diferents, no?, que has comentat. En primer lloc, aquesta necessitat de donar diferents usos als diferents espais de la ciutat enfront del model urbà que ha predominat durant dècades, no? Un model urbà basat en l'urbanisme funcional en què les diferents àrees de la ciutat acollien principalment una única funció o un únic ús. Amb la ciutat dels 15 minuts, com deia abans, el que estem fent és intentar forjar un canvi de paradigma i, en aquest sentit, un dels aspectes claus a treballar és a donar diferents usos als diferents espais de la ciutat. I això és el que Carlos Moreno, que de fet és el gran teòric de la ciutat dels 15 minuts i és de fet qui ha inspirat bona part de l'acció política de la ciutat de París, d'això n'anomena la cronotopia. La cronotopia com aquesta adaptació de l'urbanisme per tal que la ciutat aculli els diferents usos. I una altra qüestió que em sembla molt interessant és la d'embellir l'espai urbà. No es parla sovint en aquests termes, però això té un impacte clau pel que fa a establir aquests vincles amb el territori, a sentir que estàs en un entorn que et proporciona benestar, un entorn de qualitat, etc. Per tant, aquest seria un segon aspecte que em sembla fonamental i que realment és un altre indicador d'aquest canvi de paradigma al qual apunta la ciutat dels 15 minuts. Passem ara la paraula a la Francesca Zajczyk per parlar-nos de com, en aquest cas, Milà està treballant per a desplegar la ciutat de les proximitats. Francesca, quan vulguis, tens la paraula. Ok. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Em sentiu bé? Puc començar llavors? Yes, you can begin, Francesca. Sí, endavant, Francesca. Al principi, a Milà, vam tenir una intuïció i ara és una necessitat. El temps és un factor que mai ningú havia qüestionat i ara s'ha convertit en un actiu de qualitat, molt buscat. El govern municipal va començar a actuar sobre l'espai. La idea va ser proposar a la ciutadania un canvi, una adaptació en la seva organització de la vida urbana. D'una banda,
premiant la dimensió espacial de la proximitat, és a dir, una cosa que ja existia amb unes eines a mitjà o llarg termini, i també doncs, treballant a prop dels barris. Un exemple el podem trobar en la resolució a favor del sector de restauració que no tenien espai per als ciutadans al seu interior i, per tant, doncs, es van començar a cedir permisos per poder reapropiar-se aquest espai de proximitat a la ciutadania amb noves eines de l'administració. Un altre exemple seria l'urbanisme tàctic, restaurant, per tant, una dimensió més col·lectiva de l'espai comunitari, més enllà dels confinaments i d'aquesta època, amb elements doncs, de vegetació, de decoració i de pacificació, sobretot a prop dels centres escolars. A més, s'ha invertit molt en la mobilitat lenta i sostenible, augmentant els carrils bici de compartició de vehicles i també afavorint les zones de vianants. Per tant, aquesta dimensió de l'espai, fent servir doncs, una metodologia diferent, també ens ha permès pensar des d'una altra òptica el temps de la vida urbana, social, econòmica i també sobre el lleure. En aquest context, al final del primer confinament, es va demanar a l'Ajuntament que es dugués a terme un exercici de planificació. Bàsicament, un exercici d'aquest nou govern municipal, aquesta estratègia des de la primera fase crítica de la crisi sanitària. Tres departaments, mobilitat, urbanisme i temps urbans, van produir un document que es basa en part en la filosofia de la ciutat dels 15 minuts i que se centrava en dues dimensions que calia que estiguessin entrellaçades, la dimensió de l'espai i la dimensió del temps. Aquest document es va redactar ja el 2020 amb el títol Milà 2020, estratègies d'adaptació. A partir d'aquí, doncs, es va planificar un nou ús d'horaris amb aquesta transversalitat sempre de la dimensió temporal, tant en la vida personal de dels ciutadans i també en l'organització social de l'espai urbà. I a partir d'aquí doncs es van organitzar els horaris i també l'accessibilitat. El més important és que aquesta situació també ha ofert als administradors noves eines d'urbanisme i planificació. De fet, amb els instruments legislatius habituals, aquesta capacitat de treballar per poder reorganitzar els horaris a l'escala municipal era molt limitada per la normativa existent i pels costums habituals. Podem resumir aquesta nova definició dels horaris urbans amb tres objectius que apareixen recollits al document. El primer seria l'augment de la demanda de la mobilitat pública 24 hores al dia, que ve acompanyada també per aquesta capacitat de fer servir cada cop més bicicletes i caminar. En segon lloc, la flexibilitat i també la manca de sincronització dels inicis i els finals de les activitats socials, també educatives, les escoles, comercials i activitats de lleure. I finalment també el tema de la proximitat, els conceptes de temps i d'espai que pressuposen que tot està en una distància de 15 minuts. I, per tant, aquest accés de proximitat física als serveis públics s'ha de garantir en tots els barris. Això per començar. Però no tan sols això. S'ha d'afavorir també el seu ús a través de canals digitals. I fins aquí, doncs, la meva primera part, la meva primera intervenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Francesca. I de fet, ens ajudes a complementar molt bé la intervenció inicial de l'Alexiane, on, com assenyalava a l'inici, la manera en què la ciutat de París està treballant per implementar la ciutat dels 15 minuts es basa en aquesta idea, no?, de Carlos Moreno, de la cronotopia, és a dir, de que els diferents espais urbans acullin diferents usos. Amb la intervenció de la Francesca, queda clar com de necessari és incorporar el factor temps en la planificació urbana i d'això se'n diu també el cronourbanisme. Són paraules
una mica complexes, però que capturen de manera molt clara aquesta necessitat a la que també al·ludia l'Alexis a l'inici, d'incorporar les polítiques del temps en la gestió urbana, en les polítiques urbanes, i òbviament això passa per integrar el temps en la planificació urbana, en l'urbanisme, que normalment no ha tingut tant en compte aquesta dimensió, sinó més aviat ha estat molt subjecte a les infraestructures urbanes i a com organitzar la ciutat perquè aquestes infraestructures tinguessin cabuda i poguessin fer una funció molt clara. Per tant, estem parlant de que l'urbanisme respongui als usos de les ciutats i no a les infraestructures. I això, com també apuntava abans, és un canvi de paradigma molt important. A continuació de la paraula, la Mariona Conill, per parlar-nos sobre l'estratègia de l'àrea metropolitana de Barcelona en matèria de mobilitat. Aquí ens endinsarem cap a un d'aquests aspectes que jo mencionava a l'inici, la mobilitat sostenible com a un eix vertebrador d'aquesta idea de la ciutat dels 15 minuts. Per tant, Mariona, quan vulguis, pots començar. Molt bé, bon dia. Doncs bé, com ja s'ha explicat, la ciutat dels 15 minuts és un concepte que radica en urbanitzar, pensant en els usos del sol i el paper del temps en les nostres vides. Tot i així, pensant en territoris ja urbanitzats i territoris que encara resten per urbanitzar, la mobilitat hi juga un paper molt important. Mitjançant la planificació de la mobilitat des d'una perspectiva de la salut, la sostenibilitat, l'eficiència i l'equitat, serem capaços d'aconseguir aquest objectiu de proximitat entre la ciutadania, entre les llars on vivim, i les activitats essencials diàries, com poden ser la feina, els subministraments, l'atenció sanitària, la cultura o l'esport. I què fa l'AMB per aconseguir això? Doncs l'AMB treballa amb els municipis metropolitans, com en molts aspectes, i concretament treballa aquest concepte de la ciutat dels 15 minuts a nivell municipal. Però també extrapola el concepte cap al territori metropolità. Volem vetllar per una accessibilitat als serveis públics en un radi de 45 minuts. És a dir, evidentment, a nivell metropolità no podem assegurar que tot estarà 15 minuts perquè tenim una realitat geogràfica i territorial doncs, diversa. No és una àrea metropolitana urbanísticament densa i compacta, sinó que tenim municipis que sí que ho són i municipis doncs, en un àmbit més rural, no? Per tant, nosaltres traslladem aquests 15 minuts a uns 45 minuts. Això com ho fem? Bé, després entrarem més en detall, però la mobilitat, evidentment, vertebra el territori i és el que facilitarà aquesta proximitat en el temps. Cal remarcar, però, que és una tasca que fem conjunta entre diferents àrees de l'ANB, no només des de l'àrea de mobilitat, transport i sostenibilitat, sinó també amb l'àrea de desenvolupament econòmic i l'àrea de territori, ja que cal tractar aquests diferents aspectes a la vegada, com són la cohesió social, l'activitat econòmica i la mobilitat, entre d'altres, no? I també la definició dels usos del sol. Així es desenvolupen projectes i plans com l'APROPAM, el Pla Director Urbanístic, que centra més en la definició d'aquests usos del sol que comentava abans, o el Pla Metropolità de Mobilitat Urbana, el PMMU, els quals tots ells doncs, volen afavorir aquesta cohesió social del territori com un element clau per assolir els objectius de desenvolupament sostenible i imprescindible en la reactivació social i econòmica. Ara ja em centro més en el PMMU, que és el que impulsem des de la Direcció de Mobilitat, Transport i Sostenibilitat de l'ANB. Està en un marc és el marc de referència, dels plans de mobilitat urbana sostenible dels 36 municipis metropolitans. És un pla estratègic i d'actuació sobre mobilitat en l'àmbit metropolità. No només defineix línies estratègiques, sinó que també detalla mesures concretes per implementar. I l'AMB l'haurà d'executar i impulsar en els propers anys. Està marcat entre l'any 2019 i l'any 2024. La finalitat del PMMU no és altra que millorar la qualitat de vida de la metròpoli a través de l'impuls d'actuacions en l'àmbit de la mobilitat que promoguin la sostenibilitat i la salut, que garanteixin el progrés econòmic i social de la ciutadania i el territori metropolità i fomentin, com ja he dit, la cohesió social. Així doncs, es basen en els quatre pilars estratègics
que consisteixen en fer una mobilitat més saludable, sostenible, eficient i equitativa, que, com he dit abans, són els que també necessitem per conformar aquesta metròpoli dels 45 minuts que fomenti la proximitat. Malgrat el PMMU no té com a objectiu principal assolir aquesta metròpoli dels 45 minuts, no està escrit en lloc del PMMU que sigui el nostre objectiu principal, però sí que defineix tot uns quants eixos i unes mesures concretes d'actuació que permetran aconseguir l'apropament de les persones als serveis públics essencials de la vida diària. És a dir, que totes aquestes mesures, o gran part d'elles, com després comentaré, doncs són les que ens ajudaran a aconseguir aquesta idea de la ciutat dels 15 minuts a nivell municipal i dels 45 minuts a nivell metropolità. Així augmentarem la qualitat de vida de les persones i fomentarem també el sentit de pertinença a l'àrea de residència i a la pròpia metròpoli. Gràcies, Eva. Molt bé, moltíssimes gràcies, Mariona. Amb la teva intervenció poses de manifest la complexitat que té d'explicar aquesta idea, aquesta proposta, la ciutat dels 15 minuts a escala metropolitana, que òbviament no és tan senzill com potser plantejar-nos aquest repte a escala municipal, on, sobretot en el cas europeu, tenim espais urbans densos, compactes i, per tant, aquest policentrisme, no? Aquest donar accés de manera descentralitzada a serveis i oportunitats urbanes pot ser més fàcil a nivell de regió metropolitana. Això ens planteja un repte major i, òbviament, per superar-lo, això passa per la mobilitat, no? La mobilitat sostenible, que, a més, respon de manera molt clara a aquesta necessitat a la que apuntava a l'inici d'avançar de manera decidida cap a una transició ecològica. Per tant, aquest és un aspecte també fonamental quan parlem de ciutats dels 15 minuts. Mobilitat sostenible que sovint també quan parlem de mobilitat sostenible parlem de mobilitat activa, no? I això potser després des de París o des de Milà ens podeu parlar una mica més d'aquesta idea de mobilitat activa, com reforçar una mica més la mobilitat a peu, a bici, amb mitjans lleugers i no contaminats, que també és una alternativa sostenible a la mobilitat i que és clau per donar, diguéssim, accés a aquests diferents serveis urbans necessaris per la vida diària. Molt bé, doncs amb aquesta panoràmica inicial procedent d'aquestes tres ciutats que ens acompanyen avui, París, Milà i Barcelona, passaríem ara a aprofundir una mica més en elles, en cadascuna d'aquestes experiències. I en aquest sentit, m'agradaria plantejar-li a l'Alexiane una pregunta perquè elabori una mica més sobre alguna idea a la que s'ha referit a l'inici. Principalment, a la teva intervenció inicial, ens has explicat de quina manera París està enfocant la transformació de l'espai públic per tal d'avançar cap a aquesta creació de la ciutat dels 15 minuts i, a banda d'intervenir en l'urbanisme o en la planificació urbana, que ja hem dit, és un aspecte fonamental, la mobilitat es situa també com un eix clau, no? a tocar. Per tant, de quina manera veiem ara el cas de Barcelona? Voldríem saber també de quina manera a París esteu treballant per promoure aquesta mobilitat sostenible o, dit d'una altra forma, quin seria el paper que a París la mobilitat sostenible jugaria per avançar cap a aquesta ciutat de les proximitats. Alexiane, quan vulguis. Thank you very much, Eva. Moltes gràcies, Eva, per aquesta pregunta. Un segon que ara compartiré la pantalla un altre cop perquè ho pugueu veure. Espero que ho pugueu veure, sí. És una pregunta molt interessant, és a dir, com podem desenvolupar aquesta proximitat a través d'aquesta mobilitat més activa? Doncs a París el que volem fer és canviar el paradigma i passar d'una ciutat del cotxe a una ciutat de les bicicletes i dels vianants. Per tant, hem de reequilibrar aquestes tendències i hem de modificar també aquestes conductes de mobilitat per passar doncs, aquesta mobilitat a llarga distància en vehicle a la proximitat, als 15 minuts, al caminar, a la bicicleta, per poder anar no tan sols a treballar, sinó a qualsevol desplaçament que puguem fer dins de París. Per tant, el que volem és desenvolupar aquesta mobilitat compartida, neta, amb més espai per als vianants, també reduir el trànsit rodat per poder doncs, dinamitzar tot el que és l'ús de bicicletes,
veiem que en gran part dels desplaçaments a París es fan a peu. Ho veiem aquí al gràfic. És a dir, a l'interior de París, estem parlant entre barris. Veiem que cada cop més el tant per cent de la gent que camina és creixent, més del 60%, i aquests darrers anys està també en augment. En canvi, el trànsit, els cotxes, van a la baixa. Realment, suposen menys del 10%. Les bicicletes doncs, augmenten, però molt a poc, encara ens falta molt. El que volem és retornar París als vianants. I tenim un projecte amb molta força que estem duent a terme ara, que es diu París Descans, zona pacificada, és a dir, que París tingui zones pacificades i, per tant, l'objectiu és aplicar àrees amb restriccions a la mobilitat rodada, al trànsit, és a dir, no volem que en aquestes zones hi hagi cotxes, en aquest perímetre que veieu al plànol, i per tant aquesta zona tan sols serà accessible als usuaris que tinguin permís per fer-ho, és a dir, residents, taxistes, transport públic, bicicletes i vianants, evidentment. I, per tant, aquests usuaris autoritzats doncs, s'ha de definir amb un procés de consulta que estem duent a terme amb tots els grups d'interès d'aquesta zona, perquè sempre tenim aquest enfocament més participatiu en tots els nostres projectes. I, per tant, l'objectiu és encoratjar doncs, l'ús de les bicicletes i de poder caminar per pacificar la vida urbana de determinats barris i reforçar doncs, la qualitat de l'aire i reduir també la contaminació acústica. Aquí veiem alguns exemples amb algunes imatges per poder garantir doncs, aquestes rutes de vianants, que és el que intentem fomentar, dissenyant estructures amb plataformes i andanes per als vianants, cruïlles per poder travessar, també a la riba del riu, un seguit de voreres i de carrils amb diferents doncs, activitats on puguin conviure en una mateixa zona i també reduint places d'aparcament a prop dels passos de vianants, dels passos zebra, per garantir el seu accés. La segona part d'aquesta promoció de la mobilitat és retornar a París també a les bicicletes. Per tant, volem arribar a ser una capital 100% adaptada als carrils bici. Aquí veieu la xarxa que tenim important, és metropolitana a nivell de París. Doncs col·laborem moltíssim amb el que és l'àrea metropolitana de París, la conurbació, per poder doncs, crear rutes ciclades, és a dir, una estructura per poder travessar tota la ciutat, també la part metropolitana, en bicicleta. I després l'escala més petita dels 15 minuts, doncs volem enllaçar els barris amb altres carrils més petits, més localitzats, que puguin derivar cap a la xarxa doncs, panurbana. Aquí veiem un exemple, el carrer de Rivoli, que és un carrer molt conegut a París, molt a prop del Museu del Louvre. El que vam fer va ser centrar-nos en aquesta avinguda, que era molt doncs, àmplia, amb molts de cotxes que hi passaven cada dia, i ara tan sols hi poden passar els residents, els únics cotxes que poden circular-hi són residents, transport públic, taxistes i també repartiments, els repartidors de productes. I, per tant, hem creat tota una xarxa molt segura amb uns carrils de bici molt segurs perquè tothom doncs, pugui moure's en bicicleta de manera segura a la nostra gran capital. I, per tant, doncs, hem dut a terme aquest canvi, aquesta adaptació d'aquesta avinguda i ja podem veure amb aquests canvis una reducció de la contaminació acústica. Moltes gràcies. Aquesta era la meva resposta. Moltíssimes gràcies, Alexiane. Realment la teva resposta ha il·lustrat el que jo mencionava abans, no? De com fer realitat aquesta mobilitat activa, aquesta mobilitat a peu, amb bici, i per tant com és possible revertir una paradoxa que de fet caracteritza bona part de les ciutats a tot el món, que és que el 80% de l'espai urbà estigui dedicat al transport rodat, no? Al cotxe. Per tant, és possible plantejar-nos aquests reptes, fer les ciutats més caminables, més vivibles, i és possible fer-ho a escala metropolitana, no? La teva resposta connecta molt bé amb el que la Mariona
ens plantejava com des de l'àrea metropolitana de Barcelona s'està treballant per fer realitat la mobilitat sostenible. Evidentment, París també és una ciutat metropolitana i en aquest sentit, per tal d'abordar aquest repte, és clau, i tu ho comentaves, establir diàlegs amb altres esferes de govern, no? Per tant, aquest component de governança multinivell, aquesta cooperació entre administracions, el municipi, l'àrea metropolitana, etc., és fonamental per fer avançar aquest tipus de polítiques. Doncs bé, ara m'agradaria que amb la Francesca poguéssim conèixer amb més detall un aspecte de la seva estratègia d'adaptació, l'estratègia d'adaptació de Milà, d'adaptació a la pandèmia, on es plantegen diferents tipus de projectes i un d'ells, de fet, és molt interessant perquè ens permet endinsar-nos a un aspecte que també és clau per fer realitat la ciutat dels 15 minuts, que és l'accés al treball, a l'ocupació. Com podem tenir accés a les nostres feines si estan ubicades en diferents barris i no necessàriament en el nostre? Per tant, com evitar aquesta necessitat de desplaçament? Doncs bé, en aquesta estratègia de Milà, es parla de el treball prop de casa, parlen de near working. I Francesca, a mi m'agradaria saber com esteu plantejant desplegar aquest near working a Milà, com es farà possible, a través de quin tipus d'espais, d'infraestructures, amb quin tipus de finançament, com ho penseu engegar? Francesca. Thank you. Gràcies. Sí, voldria parlar d'aquesta acció, però abans m'agradaria fer un parell de comentaris sobre un altre experiment important que té a veure amb el transport públic i les escoles. El setembre de 2020, amb ocasió de la tornada a l'escola de tota la canalla, el govern central italià va emetre una norma que donava la competència al director a l'alcalde o alcaldessa de coordinar l'activitat de la ciutat amb eines extraordinàries. Es va establir una taula amb la participació de diversos actors locals per expressar els usos del temps a la ciutat, les escoles, els instituts, el transport públic, els comerços petits, els negocis, les associacions, etc. Aquesta taula de col·laboració va prendre una sèrie de decisions. Calia desincronitzar els horaris d'entrada i de sortida de tots els serveis públics bàsics a la ciutat. Aleshores, les escoles, amb l'agència que representa el transport públic local, van col·laborar per establir aquests horaris. I això va ser molt important perquè l'Ajuntament va decidir que la càrrega d'usuaris del transport públic no podia sobrepassar el 50% de la capacitat. Va ser una tasca de mediació ben complicada, però al final es va establir uns horaris que permetien als estudiants reservar els seients fins a un 50%. Bàsicament, va ser una organització de l'ús dels temps i del transport públic que va ser difícil de canviar, però molt important d'aconseguir, i va acabar sent un èxit rotund. Passo ara a això de la feina propera. Parlem d'un lloc de feina de proximitat, al barri, que està a mig camí entre el teletreball i el treball presencial en un despatx. La idea és planificar els espais d'usuari de proximitat de les ciutats, és a dir, que poden ser unes oficines urbanes descentralitzades, però també aquells espais que estan infrautilitzats per part d'empreses o multinacionals o espais de coworking. He de recordar aquí que a Milà tenim un nombre elevat d'espais de coworking. La majoria són iniciatives privades, espontànies. Hem fet un estudi i tenim més de 100 espais com aquests.
L'objectiu del pla és, per tant, promoure la proximitat entre la llar i la feina, una mena de reubicació de la feina i del teletreball per les empreses i pels treballadors. Com va dir la Cristina Tajani, que és regidora de polítiques del temps a l'Ajuntament, va dir: aquesta mesura ens permet experimentar amb noves maneres de treballar a l'administració pública i proposa per primera vegada a Itàlia un model per viure i treballar en una ciutat de 15 minuts. I això afavoreix el desenvolupament de serveis i noves activitats comercials als barris, amb els estalvis que això suposa de temps i d'emissions. I, a més, eliminem la mobilitat forçada. Aquesta experimentació forma part del redisseny general dels temps de la ciutat per l'emergència de la Covid, però representa un model ben vàlid per ser que es podria proposar també al sector privat. La transformació de l'organització laboral a l'administració pública municipal, que passa per repensar de manera radical els llocs físics de feina, que ja no són fixos ni concentrats, sinó que passen a ser dinàmics i distribuïts sense límits i, a més, passen a ser llocs de perifèria i no tant de centralitat, i passem a una policentricitat. Aquests tres objectius es poden aconseguir descongestionar el transport públic, reubicant els centres de treball, millorar la conciliació familiar i reduir les emissions, enfortir la vitalitat i dinamitzar els barris, i això contribueix al desenvolupament d'una ciutat realment policèntrica i inclusiva. I l'Ajuntament també vol buscar la capacitat pública o privada per crear un sistema que beneficiï a tot el territori i a la comunitat. Gràcies. Gràcies, Francesca. Crec que aquesta proposta que ens feu des de Milà del New World social molt important, perquè evidentment descentralitzar l'ocupació no és tasca fàcil, per tant això pot ser una possible solució i serà molt interessant acompanyar aquest procés de desplegament del New Working a Milà i veure en quina mesura també el sector privat s'engresque, no?, a usar-lo com a possible solució intermitja entre el home working, no?, el teletreball o el treball presencial. Per tant, ho seguirem amb interès. I gràcies també per aquesta reflexió prèvia que feies entorn les escoles. De fet, tant l'Alexiane com tu heu fet referència en diverses ocasions, no?, a les escoles, i efectivament les escoles són un element clau de la vida quotidiana de moltes famílies, de moltes persones, i això ens transporta també a tot el tema de les cures. L'Alexis mencionava les cures a l'inici, a la seva intervenció, i de fet amb la pandèmia hem vist com les cures són absolutament centrals en la vida quotidiana de les persones. Per tant, la ciutat dels 15 minuts, sens dubte, és una proposta que també incorpora aquestes qüestions i que, per tant, diguéssim, al donar accés des de la proximitat a les cures és un dels objectius, no?, que persegueix. I això és fonamental si realment volem aconseguir l'equitat, no?, i de gènere i una igualtat verdadera. Bé, doncs ara, Mariona, el que voldria és convidar-te a endinsar-te una mica més en el compromís 2030 de l'àrea metropolitana de Barcelona, també una mica més en el pla metropolità de mobilitat urbana, que de fet ja has mencionat, però allà s'hi planteja la necessitat de, i ho deies, d'establir la regió metropolitana com aquell punt intermedi que vertebre la ciutat dels 15 minuts, que és més factible a escala municipal, amb una regió de 45 minuts. Has mencionat alguna de les eines que estan previstes per assolir aquesta regió dels 45 minuts, però a mi m'agradaria saber si podries donar alguns exemples més sobre com des del pla de mobilitat
es preveu fer realitat aquest model de proximitat a escala metropolitana, que, com deia, és realment un repte major desplegar aquest tipus de propostes a escala metropolitana. Per tant, té molt sentit que siguem capaços d'identificar aquelles eines, aquelles polítiques, aquells instruments que realment ens permetin avançar cap a aquesta regió dels 45 minuts. Per tant, Mariona, aquesta seria la meva proposta. Molt bé, i tant, doncs sí, ara mateix m'indinso una mica més en el PMMU, que defineix 6 eixos, cadascun d'ells amb les seves línies d'actuació i mesures concretes, i ara us explicaré doncs, quines d'aquestes mesures fan més referència a assolir aquesta proximitat, no?, del territori metropolità. Concretament, en l'eix A, que és el model urbà i xarxes metropolitanes de mobilitat, es defineix una línia d'actuació específica que es diu connectivitat metropolitana per la mobilitat activa. És a dir, aquí el que volem és fomentar la mobilitat activa per connectar, per enllaçar tots els municipis metropolitans i que no sigui necessari, doncs, en moltes de les ocasions, en molts dels trajectes que es fan, utilitzar vehicles motoritzats. Aquí, per exemple, per entrar ja més en detall, doncs s'inclouen mesures com estendre la xarxa metropolitana de bicicletes, que nosaltres anomenem bicivia, identificar i senyalitzar itineraris pedalables, estendre la xarxa d'aparcaments del bicibox, estendre també la bicicleta pública metropolitana compartida, que hem fet una prova pilot, però la idea és que s'extengui per tota l'àrea metropolitana, implantar també projectes d'integració urbana, de permeabilitat i de connectivitat pel vianant i dignificar els espais de vora urbana com a punt central de la mobilitat de lleure. D'una altra banda, tenim l'eix B, que consisteix en crear espais i carrers segurs, saludables i equitatius, on també es defineixen mesures concretes, claus per aquest model que estem parlant avui aquí, com per exemple doncs, millorar àmbits de diferents àmbits de l'urbanisme metropolità per millorar aquesta habitabilitat urbana. No? També desplegar zones de baixes emissions en els municipis metropolitans, que com sabeu la llei del canvi climàtic doncs, obliga, de fet, als municipis de més de 50.000 habitants doncs, crear aquestes zones de baixes emissions i també recomana als municipis de menys habitants doncs, poder també desplegar aquestes zones de baixes emissions si els nivells de contaminació són elevats. També hi ha altres mesures com una estratègia de coordinació metropolitana per l'accessibilitat universal o millorar el disseny dels carrils bicicleta existents, definir i implementar un codi de senyalització urbana per la circulació de bicicletes, millorar també les condicions d'aparcaments de bicicletes en edificis, què més? Doncs garantir la seguretat dels desplaçaments a peu, reforçar la senyalització viària per millorar la seguretat de la bicicleta a la carretera per la connexió entre municipis metropolitans, també col·laborar en el desplegament de polítiques metropolitanes de seguretat viària. A més, es treballa per millorar el transport públic, ja que, evidentment, a nivell metropolità no podem basar-ho tot en mobilitat activa, perquè hi ha realitats que s'escapen, no, d'això. I llavors també posem molt esforç en millorar el transport públic, de manera que sigui més integrador, més eficient i de qualitat. Concretament, les línies d'actuació que van més en la línia del concepte de l'apropament són les següents. No? Tenim la millora dels serveis d'autobús i metro en l'àmbit metropolità, on aquí doncs, seguim apostant per aquesta xarxa de bus metropolità d'altes prestacions, amb una velocitat comercial més alta. Millora també de l'oferta de bus en el període estival per fomentar doncs, la mobilitat sostenible pels desplaçaments també turístics, no? o de lleure, que són més comuns a l'estiu. Millora també de l'oferta d'autobús en dies festius i de cap de setmana, pels mateixos motius, de l'oferta d'autobús nocturn. També s'està treballant moltíssim per millorar les condicions de transport públic de la segona corona metropolitana, que a poc doncs, es va fent aquesta sessió de competències, no? de la Generalitat cap a l'àrea metropolitana. I també doncs, xarxa de transport a la demanda, que ja tenim alguns municipis on s'ha implementat per cobrir zones doncs,
que no tenen un servei regular, però en canvi sí que hi ha una certa demanda durant el dia. O també doncs, millorar l'entorn i l'accessibilitat a les parades i a les estacions de transport públic, col·lectiu, millorar també els serveis de transport adaptats a la diversitat funcional, programa d'acompanyament a usuaris potencials del transport públic, entre d'altres. Finalment, es dedica també un eix del PMMU al foment del canvi d'hàbits, el qual és clau per aconseguir aquesta mobilitat local i, en definitiva, aquesta vida diària en l'entorn més pròxim. I les mesures que s'estableixen en aquest eix són les següents. Es decideix una línia d'actuació que sigui l'accés sostenible a la feina i als centres generadors de mobilitat. Es vol vetllar per una educació a la mobilitat sostenible, definint i impulsant projectes de camins escolars, incorporar la formació en mobilitat sostenible dins dels programes curriculars de les escoles i promocionar també la formació d'agents de policia local en mobilitat sostenible. També, una altra de les línies d'actuació dins d'aquest eix és sensibilitzar i promoure la sostenibilitat en la mobilitat. Com ho farem això? Doncs dissenyar i impulsar campanyes de sensibilització i comunicació sobre la mobilitat a peu, sobre la mobilitat en bicicleta, promocionar el registre de bicicletes i l'ús dels vehicles de baixes emissions des de l'ANB cap a la ciutadania, centres públics i empreses. Impulsar també campanyes de sensibilització al sector de la logística. Avui dia, en moltes pàgines dels diaris, no? Com els afecta, diguéssim, la implementació de les restriccions que implica la zona de baixes emissions. I és clar doncs, que s'ha d'actuar també en aquest sector, que està molt arraigat al vehicle de combustió i doncs, cal treballar per buscar solucions innovadores i que també satisfagin tant en el sector de la logística, les mercaderies i el comerç electrònic, com aquest, trobar el seu encaix en aquesta visió d'implementar la mobilitat sostenible en el territori metropolità. I bé, doncs amb això us volia donar unes quantes idees, no, de coses concretes que l'AMB ja està treballant des del Departament de Mobilitat, Transport i Sostenibilitat i que continuarà fent en els propers anys. Moltes gràcies, Mariona, i moltes gràcies a les tres per, a través d'aquesta doble ronda d'intervencions, ajudar-nos a entendre millor les propostes que arriben, no? D'aquestes tres experiències. Han sortit molts temes, des de la necessitat de transformar l'espai urbà per acomodar-hi diferents usos, com donar accés als diferents serveis urbans i oportunitats laborals també, com fer realitat aquesta necessitat d'avançar cap a la mobilitat sostenible i, per tant, com reforçar també la mobilitat activa. Altres qüestions també s'han anat mencionant i són claus per entendre la ciutat dels 15 minuts, com garantir el benestar social, com treballar amb una mirada posada en la governança multinivell, també la necessitat d'implicar la ciutadania en aquest tipus de processos, la centralitat també del paper de les cures, de les escoles en aquesta ciutat dels 15 minuts, la necessitat d'embellir l'espai urbà perquè hi puguem establir vincles de connexió amb el territori. I una mica, havent fet aquesta primera aproximació a com des de París, Milà i Barcelona s'està desplegant la proposta de la ciutat dels 15 minuts, òbviament no és una proposta fàcil i a mi m'agradaria que ens poguéssiu fer 5 cèntims de quins han estat o quins són els reptes que encara heu d'enfrontar com a administracions que esteu desplegant aquesta proposta, no? Quines serien també les pistes que podríeu donar a altres ciutats que es plantegin iniciar treballs en aquest sentit? Per tant, començaríem amb l'Alexiane i, per tant, seguiríem al mateix ordre que fins ara. Alexiane, quins han estat els principals reptes que a la ciutat de París heu hagut d'enfrontar? I quina seria la pista que podries, o consell que podríeu donar a ciutats que desitgin iniciar un projecte similar? Thank you, Eva, for the question. Gràcies, Eva, per la pregunta. Torno a compartir la pantalla.
A París, els reptes principals que tenim per davant són la part menys tangible de la ciutat dels 15 minuts. Estem bastant avançats en la part tangible, és a dir, infraestructura, la sectorització, l'establiment de vies per vianants, carrils bici, el programa de transformació de l'espai públic, per així dir-ho. Però ara cal avançar en la part no tangible, és a dir, que els parisencs s'apropin de la planificació urbanística, la gent que viu a la ciutat, i com dinamitzar aquests espais que s'han alliberat dels cotxes, bàsicament, que eren els que l'ocupaven abans. Per tant, ara estem pacificant l'espai públic aplicant un codi del carrer, de l'espai públic. El que volem és assegurar que l'espai públic és compartit per tots els usuaris de manera harmonitzada. És a dir, aplicar unes normes vials, per així dir-les, però això és feina que ens queda per fer, per sensibilitzar sobre els usos múltiples de l'espai públic i que tothom entengui que és seu i que el pot utilitzar. Reduir la velocitat, també hem desenvolupat la infraestructura de seguretat, però també volem intentar desenvolupar una comunicació positiva perquè tothom hi pugui dir la seva i fer un ús harmoniós de l'espai públic. I també volem supervisar, per exemple, aquests motors com els patinets perquè no ocupin massa l'espai públic. Per tant, hauríem de passar més a la part de dinamització. Això és el que ens queda per davant i és una mica el repte que tenim per davant. Proposar activitats, programar i deixar que els residents s'apropin de l'espai públic que ha quedat alliberat dels usos antics, els cotxes, bàsicament. Estem desenvolupant ara mateix aquestes vies escolars on hi apliquem un enfocament transversal de tots els serveis urbans de París per proposar una programació diversa d'activitats en aquestes vies escolars, doncs activitats esportives, culturals, tallers, també posar-hi elements perquè els nens juguin. Això és el que estem intentant desenvolupar. També intentem ensenyar, per exemple, a circular en bicicleta i a fer reparacions a les bicicletes, als joves, sobretot per desenvolupar aquestes actituds entre la canalla. I també volem canviar els espais que abans eren per aparcar per convertir-los en espais verds compartits perquè els barris cobrin vida i dinamitzar-los. Un altre repte té a veure amb la vegetació, amb els espais verds que ens en calen més i més a la ciutat per assegurar-nos que tot parisenc tingui una zona més ombrívola a 15 minuts a peu o en bicicleta. Estem desenvolupant-ho això de diverses maneres. A l'esquerra, per exemple, tenim la vegetació en un carrer amb aquests planters. El que volem és plantar a aquest nivell i desenvolupar biodiversitat en aquests planters. També hem plantat el que en diem els boscos Miyawaki. Són boscos ben interessants perquè permeten plantar un tipus de vegetació molt densa amb un manteniment molt baix. No són gens costosos. Es poden plantar molts arbres i després creixen de manera natural. I un tercer concepte que hem desenvolupat a nivell de vegetació és el concepte del bosc urbà. Ara mateix l'estem desenvolupant a París per proposar doncs, àrees naturals ben denses en espais simbòlics de París. Aquí tenim l'Ajuntament i aquí volem plantar molts arbres per, bàsicament, refrescar aquesta zona. Un altre repte que voldria esmentar té més a veure amb el teixit econòmic. No tant sobre l'espai públic, però, clar, hi ha un gran vincle entre totes dues coses. Volem revitalitzar el teixit econòmic local.
A París tenim més de 62.000 botigues locals. Les volem defensar i assegurar-nos que poden sobreviure en aquestes circumstàncies tan complicades. I tenim el CMAEST, que és un organisme públic-privat que el que fa és assegurar-se que les botigues locals puguin establir-se al centre de París. Tenen un programa que els permet treballar en xarxa, millorar les seves capacitats digitals. També hem desenvolupat una etiqueta que es diu Fabricat a París, fet a París, i tenim botigues locals que fan proves amb aquests productes, tenim incubadores. Amb això, el que volem mostrar són les externalitats positives de la revitalització del teixit econòmic local. I, a més, volem que els indicadors de qualitat locals promoguin aquest aspecte positiu per buscar els vincles socials, l'atractiu, el benestar. I també hem desenvolupat una nova estratègia de logística urbana. La idea és promoure una logística basada en la bicicleta en l'últim quilòmetre del transport. Ens preocupa molt les condicions laborals dels riders i estem fent tallers per millorar-ho, això. Això és una part molt important d'un barri dinàmic i viu. I vull acabar amb uns comentaris per inspirar i per acabar superant aquests reptes que segur que ens trobarem al futur. Carlos Moreno s'inspirava de la Jane Jacobs, una activista i autora, que deia: un barri no és una associació d'edificis, sinó també una xarxa de relacions socials, un entorn on els sentiments i l'empatia poden florir. I Anne Hidalgo, l'alcaldessa, està ben d'acord amb aquesta declaració. Ella va dir: el meu projecte se centra en la proximitat, la participació, i aquesta és una pota ben important, l'aspecte participatiu d'aquest projecte. Per tant, participació, col·laboració i ecologia. A París tots tenim la sensació que no tenim temps. Sempre anem corrents d'un lloc a l'altre, sempre intentant rascar temps, i és per això que estic segura que cal transformar la ciutat perquè els parisencs puguin aprendre a fer esport, a tenir salut i comprar a 15 minuts de casa. Gràcies. Moltes gràcies, Alexiane. Queda clar que el principal repte a París és aquesta dificultat en canviar, no?, comportaments socials. És molt més fàcil incidir en les infraestructures, en la pedra, canviar l'espai urbà tal com està construït, que no incidir en aquests nous modes de vida, no?, que van associats a la ciutat dels 15 minuts. Per tant, és fonamental treballar amb aquesta idea de com aconseguir que els residents, els habitants de les ciutats, s'apropiïn dels barris, de l'entorn on viuen. I, de fet, has apuntat cap a diferents possibles solucions, des d'incidir a través de l'educació en desenvolupar aquests vincles amb el territori, parlaves de les escoles al carrer. Has parlat del paper que juga la cultura per animar l'espai públic, també els esports, com una política per donar vida als espais urbans. Has parlat també d'aquesta ciutat verda, dels horts urbans, boscos urbans, com a també un aspecte clau per afavorir el desenvolupament d'aquesta major apropiació de la ciutat, aquest major benestar respecte a l'entorn on vivim. I, per últim, la importància, i no és menor, de pensar en polítiques que ens permetin reforçar el comerç local, la indústria local. Per tant, a través d'aquestes 5 pistes, jo crec que si hi ha ciutats interessades en desenvolupar aquesta idea, queda clar, no?, el camí a recórrer. Doncs bé, des de Milà, Francesca, quins han estat els principals reptes que heu hagut d'enfrontar per implementar les propostes de les quals ens has estat parlant? Thank you. Moltes gràcies. En primer lloc,
Haig de dir que aquest impuls de canviar els horaris i els programes va venir donat sobretot per la pandèmia, però també perquè teníem noves eines administratives modernes. L'esperança és que aquesta experimentació pot deixar marca també entre diferents actors i esperem que pugui sobreviure a la fase de la pandèmia. Alhora, també hem de recordar que aquesta reorganització urbana des del punt de vista espacial i temporal i la manera de viure en l'espai urbà requereixen estudis aprofundits i una bona planificació i urbanisme. Des d'un estudi molt recent sobre escenaris de la vida real, veiem que el 10% de les famílies que viuen en aquesta zona haurien activat el darrer any doncs, aquesta demanda addicional de buscar doncs, habitatges substitutaris precisament pels efectes de la pandèmia. Però no és la pandèmia el que ens hauria d'exigir o d'impulsar a repensar una ciutat i una àrea metropolitana. És un accelerador d'unes dinàmiques que ja hauríem de tenir entre nosaltres. Per tant, ha arribat l'hora d'aprofitar aquesta oportunitat per fer un salt important i redefinir doncs, aquests paradigmes de vida a la ciutat, de vida urbana. Aquesta dimensió de l'habitatge que durant l'època de la pandèmia doncs, ha ajudat a redefinir la idea de la casa on no tan sols vivim, sinó també hi treballem i passem al nostre espai de lleure, doncs, és el centre en què hem de treballar aquesta qualitat de vida, millorar-la, un espai on hi ha serveis col·lectius i particulars a curt, mitjà i llarg termini i cada cop on va cobrant més importància. Amb les paraules de Pierre Marran, regidor de Milà d'Urbanisme, ens va dir: "Estem vivint una fase històrica en què les ciutats han de ser repensades. L'objectiu comú que tenim amb altres ciutats és que tots els ciutadans tinguin una distància de 15 minuts per accedir a tots els serveis que necessiten des de casa seva. Això doncs no vol dir que les nostres vides estiguin confinades a espais molt més petits, sinó que és una nova estratègia en comparació amb el nostre passat més recent, en què tant pel que fa al comerç com la sanitat, doncs hi havia aquesta tendència a concentrar aquests usos en espais especialitzats. A Milan tenim 1.400.000 residents en alguns barris amb zones d'una identitat cultural molt clara, amb uns 15.000 ciutadans per barri i, per tant, tenim 132 municipis en tota l'àrea metropolitana amb una població superior als 3 milions d'habitants i estem treballant per garantir que cadascun d'aquests territoris adquireixi una nova centralitat, perquè més enllà de l'estat d'emergència, aquesta ciutat dels 15 minuts representa el futur també de les grans ciutats. Treballant, per tant, en la proximitat implica també analitzar els canvis estructurals de la població, de les famílies, i també l'aparició de noves necessitats i nous estils de vida a Milà i a tota l'àrea metropolitana. És un repte importantíssim el que veiem en aquesta dimensió urbana. Per tant, cal cartografiar tots els serveis. S'està duent a terme, s'estan fent proves a partir d'uns indicadors en diferents zones que mesuren doncs, aquestes distàncies de 15 minuts amb cercles geogràfics i, per tant, treballar en aquesta escala municipal ja és prou difícil, però la metropolitana encara ho és més, de moment. Els principals indicadors s'han anat classificant en 5 categories: accessibilitat, cultura, educació, amb serveis sobretot per a infants, centres d'educació obligatòria i també doncs, instituts i universitats, comerç de barri, de proximitat, estructura sobretot a les zones comercials i finalment doncs, centres d'assistència sanitària. Per tant, aquestes variables per construir els indicadors s'han anat triant tenint en compte els principals factors que contribueixen a l'augment de l'atractivitat de cara als residents, tenint en compte les necessitats tan diverses que es plasmen en la demanda. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Francesca. Em quedo amb una de les qüestions a les que has al·ludit i que, de fet, no ha sortit en la resta d'intervencions, però que és un repte clau a nivell urbà, que és l'habitatge. Com podem desplegar la idea de la ciutat dels 15 minuts enfront de la pressió immobiliària a les que estan subjectes les ciutats. Per tant, la qüestió habitacional no és menor, i menys encara després d'una pandèmia que ha posat de manifest com l'accés a l'habitatge era el pas previ per poder tenir garantit el dret a la salut. No? Sense una casa on confinar-te difícilment podies estar protegida, no? d'un possible contagi. Per tant, la qüestió habitacional no és menor per pensar la ciutat dels 15 minuts, com garantir que hi hagi suficient oferta d'habitatge social, habitatge públic en els diferents barris, com fer possible no? que la vida als barris sigui una realitat enfront d'aquestes dificultats habitacionals que, com dic, estan afectant a bona part de les ciutats del món. Doncs bé, Mariona, seria el torn per l'àrea metropolitana d'expressar quins han estat els principals reptes que heu hagut d'enfrontar per fer realitat les propostes de les que ens has parlat. Bé, doncs, no em repetiré. Alguns dels reptes que han proposat la ciutat de París i de Milà, doncs, evidentment, també són compartits des del punt de vista de l'àrea metropolitana, però com a repte general, jo diria que tenim tots el d'aconseguir trobar l'equilibri entre la globalització a la que ens veiem immersos i la vida diària de proximitat. No? Són dos ritmes, no? En definitiva, es planteja un canvi de ritme en relació a aquest ritme ràpid que es mou el món i al ritme frenètic que tenen les ciutats, no? Que inherents a elles mateixes, i doncs, posar una mica de fre en aquest ritme de vida diària en les activitats que realitzem tots en el nostre dia a dia, per tal d'acotar-les i doncs, que en aquest entorn dels 15 minuts o dels 45 minuts a nivell metropolità doncs, no impliqui viure a aquest ritme tan frenètic, no? I viure amb més qualitat de vida i en un àmbit més acotat. Després, com a repte a escala metropolitana, doncs, jo diria que el principal repte és aconseguir que tots els agents implicats en aquest model, treballem en la mateixa direcció, que la ciutadania també cregui en aquest model i que remem conjuntament per assolir-lo. Si no, penso que és molt, molt complicat. Evidentment, doncs, sortim d'una crisi sanitària molt important i això doncs, ens planteja reptes com la recuperació econòmica i refer aquest teixit comercial i econòmic que tenim en l'entorn metropolità. I des del punt de vista de la mobilitat, doncs, també derivat d'aquesta crisi sanitària, tenim el repte de recuperar la confiança en el transport públic i fer-lo prou eficient perquè en moltes de les ocasions, de les situacions de les diferents persones que viuen en el territori metropolità, el transport públic sigui capaç de superar en eficiència el vehicle privat. Això dit així, doncs, potser sembla com una utopia, però si pensem en tot el que implica agafar un vehicle privat des d'un municipi de la perifèria de l'àrea metropolitana, per exemple, i arribar a Barcelona, buscar aparcament, bueno, tot el que va associat al vehicle privat, doncs volem que en moltes d'aquestes situacions el transport públic ajudi el ciutadà a fer els seus desplaçaments diaris i sigui més competitiu. Per tant, doncs, bueno, us he dit uns quants reptes des de diferents perspectives, però crec que per resumir, doncs, són els principals reptes que tenim de present i de futur. Moltes gràcies, Mariona. Amb la teva resposta em portes a fer una reflexió, no? Abans, a l'inici, parlava de la necessitat d'aquest canvi de paradigma, de que portem dècades d'un model urbà basat en un urbanisme funcionalista. Le Corbusier va ser el pare intel·lectual, no? de l'urbanisme funcionalista, i ell afirmava que una ciutat d'èxit era una ciutat ràpida, no? Mariona, ho comentaves, el que volem és fugir d'aquesta idea de rapidesa, de ritme frenètic que caracteritza les nostres ciutats i, per tant, construir ciutats
on l'indicador d'èxit no sigui la rapidesa o aquesta hiperconnectivitat, sinó la hiperproximitat i, per tant, la qualitat de vida i el benestar social, i no és un repte menor. Doncs bé, passaríem ara a fer-vos arribar algunes preguntes que ens han proposat des del xat algunes de les persones que ens estan acompanyant. Us les plantejo i si us sembla, responeu a la que tingueu més elements d'abordar. D'una banda, ens pregunten, i és cert que no és un element que no ha sortit i és molt important, i ho hem vist en la pandèmia, no? La gent gran com aquest col·lectiu que ha estat enormement afectat per la Covid-19, que està subjecte a problemes de solitud molt grans. Quin és l'impacte que pot tenir per a la gent gran la ciutat dels 15 minuts? Quines polítiques específiques esteu imaginant, esteu dissenyant perquè la ciutat dels 15 minuts sigui també una ciutat que estigui al servei de la gent gran? I, en segon lloc, una altra qüestió que en aquest cas estaria més relacionada amb el que Milan ens ha comentat, però que potser també si des de París o Barcelona teniu reflexions al respecte, doncs seria interessant també escoltar-les. Però el que se'ns plantejava és com podem fer realitat aquesta proposta del near working en aquells casos en què que en les ciutats metropolitanes això és un fet molt comú. Bona part de la població que ve a les ciutats a treballar resideix en altres ciutats de la perifèria, del centre o bé de ciutats, diguéssim, connectades amb la gran metròpoli, però que no necessàriament viuen a la gran metròpoli. Per tant, com fer realitat aquesta proposta del near working en aquests casos en què la població que treballa a un municipi resideix en un altre, no? I probablement això ens porti a parlar de nou de governança multinivell, però en fi, ho deixo a les vostres mans. Per tant, Alexiane, començaríem de nou per tu perquè puguis compartir amb nosaltres aquells elements de resposta que consideris pertinent sobre aquestes dues qüestions. Sure, thank you. I tant, moltes gràcies. Gràcies per aquestes preguntes. Començaré amb la pregunta sobre la gent gran, perquè em sembla que és una qüestió molt important i, per tant, s'hauria d'esmentar. Una de les nostres prioritats en el projecte que vam fer a París sobre aquesta ciutat dels 15 minuts és centrar-nos i prioritzar en les persones menys mòbils, aquells que tenen més problemes de mobilitat i que estan més aïllades. I això pot ser persones amb discapacitat o també persones grans. Per tant, és un dels nostres grans reptes, fer que els carrers siguin accessibles per a tota mena de residents, com dic, gent gran, persones amb mobilitat reduïda. I, per tant, doncs, proposar-los també un espai dins d'aquests programes. És per això que abans parlava doncs, d'aquesta política dels centres escolars al carrer. Volem doncs, que els patis i que les zones properes als centres doncs, siguin accessibles no tan sols per als infants, sinó per a les seves famílies i per a la gent més gran que puguin també doncs, acudir-hi i participar en activitats que es puguin dur a terme adaptades per a ells. Per tant, hem desenvolupat també moltes polítiques en l'espai públic a París per poder adaptar aquest accés de carrer a les voreres, a tota mena de mobilitats i de ciutadans que són menys mòbils. Per tant, és un repte importantíssim i intentem abordar-lo de la millor manera possible. Això seria la resposta a la primera pregunta. Pel que fa a la segona, també és força interessant. És a dir, com podem ajudar les persones que es desplacen de fora del centre urbà i arriben a París per treballar-hi? Doncs és una qüestió que també hem de tenir en compte. Amb aquest nou projecte que hem dit, el fet que doncs, intentem limitar la circulació dels vehicles al perímetre i al centre de París s'ha de poder compaginar. I és difícil perquè tenim moltes persones que venen de la perifèria, arriben al centre a treballar i fan servir el cotxe. Per tant, aquí hi veiem la principal dificultat. Hem de garantir que aquestes persones tinguin alternatives per poder desplaçar-se fins al centre de la ciutat i que puguin deixar el seu cotxe particular i fer servir el transport públic.
potser doncs, caminar o fer doncs, bicicleta amb mobilitat activa, però evidentment des de la gran perifèria no es pot arribar caminant fins al centre de París. Què podem fer a nivell municipal? Doncs desenvolupar aparcaments perquè la gent pugui acostar-se, diguem, a la zona propera a París, deixar el seu cotxe allà i a partir d'allà connectar-se amb transport públic, a llogar una bicicleta o caminar en funció doncs, de la distància que hagin de recórrer. Hi ha un altre repte que potser no podem respondre de manera directa pel que fa a l'escala de l'Ajuntament, però sí que hem de desenvolupar molt més el transport públic en general perquè aquestes perifèries puguin estar connectades entre elles i també millor entrellaçades amb París. Però això és competència de, comarcal o de la regió, per tant, no és tant una competència municipal. És una mena de comunicació que intentem tenir, evidentment, doncs, amb aquests organismes supramunicipals i participem en els seus projectes, però no els podem endegar nosaltres. Per tant, no tenim aquesta capacitat i, a més, la ideologia política és diferent en les dues instàncies. Per tant, fem el possible per estar connectats. Gràcies. Moltes gràcies, Alexiane. Has fet referència a aquesta modularitat a la que també la Mariona al·ludia en una de les seves intervencions, no? Com dissenyar un transport que sigui intermodal, que ens permeti combinar diferents alternatives de mobilitat per tal d'arribar, no? de llocs potser més llunyans als centres de la ciutat per tal de treballar. Francesca, com esteu abordant aquestes qüestions? Gent gran, near working, de persones que viuen allunyades, no? dels centres de les ciutats? Yes, thank you for the sí, moltes gràcies per les preguntes. Pel que fa a la primera, sobre la gent gran, doncs també és molt important, perquè, és clar, Milà és una de les ciutats, potser diria una de les més antigues que tenim a Europa, i més del 30% de la població doncs, és una població de més de 65 anys. Per tant, hi ha una població força envellida. És per aquest motiu que la idea d'una ciutat dels 15 minuts doncs és força important per a aquesta població, sobretot pensant en els serveis de salut, l'atenció sanitària. L'experiència que hem tingut aquests darrers anys a la ciutat, haig de dir que no ha estat positiva. Perquè a l'escala regional es va decidir agrupar els serveis en diferents centres, és a dir, uns centres particulars pel que fa doncs, a hospitals, sobretot, medicalitzats i centres d'atenció. Encara no tenim aquests serveis sanitaris administrats a escala territorial. I és per això que és important doncs, poder fer-nos una imatge de la situació, una bona cartografia, i amb això doncs, atacar una nova reorganització absoluta de com es presten aquests serveis. Un altre aspecte pel que fa a la gent gran de la ciutat és que molts d'aquests residents, sobretot quan es troben en dificultats, la seva família el que fa és buscar habitatges públics per a aquestes persones que no solen ser de gran qualitat per a la seva vida. I de moment, és una qüestió, una consideració cultural, estem pensant a donar la possibilitat a la gent gran que es quedi a casa seva i que no necessàriament s'hagin de desplaçar a centres públics. I si aquesta idea doncs volem que sigui un èxit i que es pugui dur a terme, haurem de millorar i haurem de buscar possibilitats que es puguin desplaçar a aquesta població i, en certa manera, doncs, que tinguin aquesta vida més comunitària, no?
i que al voltant de les seves llars doncs, tinguin aquest suport. Serveis, però també parlo doncs, d'amistats, de tota una comunitat de gent que se'n cuidi. Pel que fa a la segona pregunta, en realitat no té res de senzill respondre-la en el meu cas, perquè com ja explicava abans, aquesta necessitat de repensar la vida urbana la veiem sobretot a escala municipal, és a dir, s'està fent aquest replantejament des del mateix Ajuntament de Milà. És a dir, el govern de l'Ajuntament i de l'àrea metropolitana de Milà, diguem que no treballen gaire de bracet. I això també és així perquè l'àrea metropolitana es caracteritza per 132 governs diferents, 132 consistoris, que doncs, no són del mateix color polític. És a dir, des d'un punt de vista polític hi ha una gran diversitat i costa moltíssim doncs, posar-se d'acord i poder generar o trobar doncs, polítiques o doncs, maneres d'elaborar polítiques conjuntament entre doncs, tots aquests governs municipals tan diferents. Però, evidentment, es treballarà. És a dir, si més no, parcialment ja s'ha avançat. Abans he parlat del transport públic, per exemple. Es va constituir una taula per donar resposta al govern, en aquest sentit, i poder garantir doncs, que el transport públic no superi el 50% de capacitat. Aquesta tasca la va assumir aquesta taula de mobilitat juntament amb la prefectura i actuant com a mediadors també entre els centres escolars i l'Agència del Transport Públic Municipal, que van treballar en aquests dos nivells, al municipi i també a l'àrea metropolitana. Per tant, el que us podria dir és que la feina tira endavant, tot i que no té res de fàcil, perquè el transport públic és positiu, funciona a l'escala municipal, però no tant dins de l'àrea metropolitana. Aquí doncs, necessitem un encaix molt més estret. Ha d'haver-hi més treball en comú entre les diferents línies, per exemple, amb les vies urbanes, els autobusos, etc. Evidentment, doncs, això és un problema també per la qüestió específica d'aquest treball de proximitat, d'aquell near working. És a dir, no s'està experimentant en aquesta escala, diguem. S'està treballant sobretot dels empleats municipals, no? Dels funcionaris, i pot ser un bon exemple que coneguem gran part de les centrals de les multinacionals d'aquestes empreses estan repartides, tenen despatxos distribuïts per tot el territori, per tant no hi ha doncs, aquesta concentració només a Milà, també a la perifèria, als afores i a altres ciutats doncs, de tota la zona metropolitana. El que esperem és que part d'aquestes empreses privades decideixin doncs, assumir, entomar aquest repte i intentar també doncs, fer servir els seus espais, no tan sols per aquestes feines més presencials, sinó doncs, per generar aquesta feina de semiproximitat, tot i que és un repte. No sé si ens en sortirem, això no ho puc garantir i quan parlo de nosaltres em refereixo a l'Ajuntament, al govern municipal, però
com deia, doncs és una gran dificultat. Hi ha aquesta idea de canviar el paradigma de la nostra manera de viure dins de la ciutat i de les altres ciutats també, en l'àrea metropolitana. Doncs el que podem fer, doncs, esperar que al final ens en sortim, no? Que el projecte al final doncs, tingui aquest èxit i que el procés ens ajudi a canviar. Però, com deia, no és senzill. En realitat, no us puc donar una resposta en ferm, que sí o que no. Si més no, espero que sigui així. Gràcies. Moltes gràcies, Francesca. Respecte a la qüestió que es plantejava, no? Relacionada amb la gent gran, queda clar que és indispensable treballar per assegurar un accés a serveis públics de salut descentralitzats, per tant, de fàcil accés per part de la gent gran dispersa en el territori, i també treballar per desplegar polítiques que ens permetin construir aquests vincles socials, aquesta comunitat entorn als espais on habite la gent gran, que els donin un sentiment de pertanyença a una comunitat que no és un aspecte menor, no? Pensant en la salut mental de la gent gran. I pel que fa a la qüestió del neoworking, com deia abans, seguirem molt atents a l'actualitat d'aquesta iniciativa a Milà per saber quin és el resultat que desplegue. Queda clar que és una proposta que de moment s'experimentarà pel que fa als treballadors municipals. Anem a veure si des del sector privat també hi ha, diguéssim, empreses, no?, que se sumen a aquesta proposta, però tal com també l'Alexiane ha posat de manifest, abordar aquesta qüestió amb una mirada metropolitana passa, sens dubte, per establir fórmules de mobilitat sostenible i també diàleg, no?, amb altres administracions, cosa que no sempre és fàcil, i les dues apuntàveu, no?, aquesta dificultat quan a altres administracions hi ha un color polític diferent, no?, i que potser no comparteix aquesta mateixa mirada entorn la ciutat dels 15 minuts. Mariona, et passaria tu la paraula i ho faria aprofitant per incorporar un aspecte que ens ha entrat ara en el xat sobre la gent gran, precisament. I és com es podria millorar la seguretat de la gent gran que va a peu, que passeja i que va per la vorera en un entorn en què el vehicle privat molt sovint s'apropia, no?, de diguéssim, de l'espai i que pot generar una certa inseguretat a la gent gran que va a un ritme diferent. Per tant, incorporo aquesta pregunta al que seria el teu torn de paraula i ja acabaríem a continuació amb unes últimes preguntes que també ens arribaven pel xat i amb aquestes últimes respostes vostres ja donaríem per tancada la sessió. Però abans, Mariona, seria el teu torn per parlar de gent gran, neoworking, allò que més puguis respondre. Molt bé, Eva, gràcies. I gràcies als que heu fet preguntes, també. Doncs bé, abans he parlat del concepte d'accessibilitat universal. He dit també que una de les mesures que justament lliga amb aquesta última pregunta que ens ha entrat al xat, no?, de la seguretat de la persona quan camina, és a dir, centrat també en les persones grans, doncs una de les mesures que us he explicat abans era garantir la seguretat dels desplaçaments a peu. És una mesura inclosa dins de la línia d'actuació Seguretat Viària Visió Zero que tenim dins del PNMU. Per tant, doncs, bueno, això està centrat en les persones grans i en qualsevol persona que es mogui a peu per l'àrea metropolitana. Aquí doncs, també els municipis tenen competències en el seu urbanisme, diguéssim, local, i per tant doncs, treballem conjuntament. També el PDU incideix en aquest aspecte, i el pla director urbanístic, i bé, es basa doncs, en senyalització, bàsicament, en pacificació del trànsit, en també el disseny, no?, de les voreres, dels espais on es troben els vehicles i les persones que caminen. Bé, doncs hi ha diferents aspectes, no?, a tenir en compte per assegurar aquesta seguretat viària o seguretat de la persona física quan es mou a peu i també en els altres
mitjans de transport de mobilitat activa. També, pensant també en la gent gran, doncs, he comentat també abans que una altra de les mesures que treballem dins del PMMU doncs, és millorar l'entorn i l'accessibilitat a les parades d'autobús i a les estacions de transport públic ferroviari. També he parlat de la millora del servei de transport adaptat a la diversitat funcional. Tot això són coses que, evidentment, afecten a tothom, però també en especial a la gent gran. I des de l'àrea metropolitana tenim aquesta visió d'assegurar que, com he dit també molt al principi, doncs, hi hagi una cohesió social, que sigui una mobilitat equitativa, és un dels pilars fonamentals del PMMU. I quan parlem d'equitat, doncs parlem de que tot, d'inclusió també, no? De que tots els col·lectius més vulnerables i evidentment, doncs, també la resta de ciutadania doncs, es senti integrat dins de la mobilitat metropolitana, del transport públic i del territori metropolità en si mateix. Llavors, altres exemples, doncs, per exemple, també hem posat en marxa aquest sistema de poder demanar, no? que les dones i altres col·lectius vulnerables puguin demanar en els serveis de bus nocturn parar en punts que no entre parades, no? Com un servei a demanda de parada de l'autobús per acompanyar, no? Les dones en aquest viatge que han de fer en els busos nocturns i evitar-los així doncs, poder passar por, per exemple, en el seu trajecte fins a casa, no? Poder parar una mica més a prop de la seva llar. Això també fa referència a la gent gran, és a dir, si també es senten en una situació així, doncs poden demanar parar, sempre i quan siguin una d'aquestes línies en què s'establirà aquesta política. És possible que més endavant s'estableixi en altres. Així que, bueno, per concloure, doncs, evidentment la gent gran està inclosa dins d'aquest PMMU i dins de totes les actuacions que fem des de la direcció de mobilitat, transport i sostenibilitat i des d'altres àrees de l'àrea metropolitana també. Pel que fa al near working, nosaltres des de mobilitat doncs, no tenim tanta incidència segurament, però sí que des de l'àrea de desenvolupament econòmic de l'AMB doncs, es treballen diferents programes, abans us he citat també el pla Apropa'm, Aprop AMB, que defineix diferents polítiques socials i de recuperació econòmica, com per exemple doncs, fomenten no, la inclusió dels joves en el teixit empresarial, adaptant els llocs de treball i promovent també aquests espais de coworking que ens comentava la Francesca, que també estan fent a Milà. També ajuden, impulsen doncs, aquest talent femení d'emprenedoria, donant ajudes i creant doncs, aquest teixit no, d'innovació també dins del territori metropolità. I bé, i altres iniciatives i ajudes, no? perquè a nivell empresarial i comercial, dins del territori metropolità, doncs es puguin impulsar noves idees d'apropar el teixit econòmic a les llars i que sigui un teixit realment important dins del territori metropolità i també que estigui no només centrat en la ciutat de Barcelona, sinó que estigui repartit en el territori. Nosaltres això tampoc no... Jo penso que el model no pretén no? que ningú canvi de casa per estar 15 minuts de la feina ni que ningú canvi de feina per estar 15 minuts d'on viu, sinó que pensem en aquesta visió metropolitana doncs que amb aquests 45 minuts aproximadament de desplaçament doncs puguis tenir tots els serveis necessaris per la vida diària. Moltíssimes gràcies, Mariona. I en comptes de les dues preguntes que comentava abans que faríem per tancar, en llançaré només una perquè ja estem justos de temps. I, de fet, us demanaré, si us plau, podeu ser molt breus en la resposta, però no voldria deixar de plantejar-vos aquest tema que em sembla que és fonamental. La sessió d'avui ha estat un espai molt interessant per poder conèixer experiències d'altres ciutats, aprendre els uns dels altres. Jo voldria saber en quina mesura creieu que podria ser útil disposar d'una plataforma de treball en xarxa a nivell europeu per tal de promoure
l'intercanvi d'experiències, l'aprenentatge mutu entre ciutats. L'Alexis, a la seva intervenció, el feia referència a que en el nostre territori, a Catalunya, hi ha una xarxa de pobles i ciutats per la reforma horària. En quina mesura una iniciativa similar a escala europea podria ser interessant, Alexiane? Thank you for this question, Eva. Gràcies per aquesta pregunta, Eva. I very much agree with you. Estic ben d'acord amb tu que seria d'allò més útil i interessant tenir aquesta mena de plataforma, una xarxa d'intercanvis de millors pràctiques entre ciutats. Perquè això ho veiem a la nostra pràctica quotidiana, que quan volem aplicar nous projectes, és a dir, d'innovació, per exemple, sobre mobilitat activa o la ciutat dels 15 minuts, el que fem d'entrada, com suposo és el que fa tothom, el que fem és una comparativa. Entrem a pàgines web, intentem posar-nos en contacte amb companys d'altres ciutats europees i els demanem com han fet, si és que ja ho han fet, doncs com ho van fer, no? L'aplicació del projecte que volem aplicar a París. És el cas de la nova àrea del centre de París, que serà una àrea restringida. De fet, no s'hi permetrà l'entrada de vehicles rodats. I, per exemple, en aquest cas ens hem intentat fixar en el que va fer Itàlia, perquè em sembla que Roma i Milà ja han aplicat aquesta zona de trànsit restringit. Aleshores, ens fixem en com ho han fet, quina modalitat, com fan el control, etc, etc. És un exemple per justificar l'existència d'una xarxa organitzada per compartir millors pràctiques i experiències d'aplicació de projectes, també per saber-ne sobre les dificultats, sobre l'acollida del públic, si va agradar, si no va agradar. A mi això em sembla d'allò més interessant. Moltes gràcies. Fins aquí la meva resposta. Gràcies, Alexiane. Francesca? Absolutely. Gràcies. Estic totalment d'acord amb aquesta proposta. En tot allò que calgui fer, i si es tracta d'una tasca innovadora, doncs sempre és molt important tenir la possibilitat de compartir, de comparar i també d'estudiar. Perquè potser en tenim algun exemple proper i hi ha coses que no s'han fet a d'altres ciutats. Però, en canvi, en altres ciutats hi podem trobar doncs, exemples diferents que experimenten d'una altra manera. És per això que és tan important entendre, fixar-nos i veure què està passant en altres ciutats. I en altres casos, doncs, podria ser que els ciutadans no els agradi la proposta de l'autoritat local. Però, en aquest cas, si s'ha fet el mateix en una altra ciutat i ha tingut bona acollida, es pot utilitzar aquesta acollida positiva, aquest resultat més positiu, per intentar convèncer els ciutadans que són més reticents a la nostra ciutat. Per tant, sí, sens dubte, seria d'allò més important. Una última cosa, que em sembla que és un gran repte a Itàlia, a Milà, és que no resulta fàcil transmetre aquesta idea de la ciutat dels 15 minuts i transformar-la en un concepte global. És a dir,
un concepte que inclou diverses accions i que acaba sent un tot coherent. Perquè inclou moltes accions singulars, independents, que estan separades de la resta. Aleshores, si tu et mires altres experiències culturals, intel·lectuals, això et pot ajudar enormement també a nivell polític. Estic parlant dels regidors, però també a nivell burocràtic, perquè a mi em sembla, tinc la impressió, que costa molt canviar la mentalitat dels treballadors, dels funcionaris i dels polítics. Gràcies, Francesca. Mariona? Sí, doncs bé, no podria estar més d'acord amb les meves companyes de París i Milà. Doncs sí, evidentment, compartir experiències a nivell europeu doncs, pot ajudar tant a nivell polític com a nivell tècnic de les persones que estem treballant en les diferents administracions públiques per fer realitat aquesta idea, com també a nivell de la ciutadania, com ens explicava ara la Francesca, no? Per arribar a convèncer, o al revés, o per poder veure doncs, ciutats que ja estan més avançades en aquesta idea, poder conèixer quin és la percepció de la seva ciutadania i que també arribi a la resta de persones europees, no? que vivim en altres ciutats. Així que sí, em sembla una molt bona... idea. També no cal dir també que, evidentment, dins d'Europa hi ha diferents realitats culturals i que a vegades el ritme de vida o els horaris doncs, també tenen relació amb aquesta cultura inherent al territori, no? I a les persones de cada lloc. Així que poder-ho compartir ens pot ajudar a tots. Moltes gràcies, Mariona, i moltes gràcies, Alexiane i Francesca, per haver respost a totes les qüestions que us hem plantejat, per haver-nos explicat i apropat a com des dels vostres territoris esteu desplegant aquesta idea de la ciutat dels 15 minuts. Podríem parlar molt més extensament d'aquesta proposta perquè realment és apassionant i dona per obrir moltes qüestions, però ho hem de deixar aquí. Hem arribat ja a la fi d'aquesta sessió. Crec que amb les vostres darreres intervencions queda clar que un espai de treball en xarxa a nivell europeu podria ser molt beneficiós i podria jugar un paper clau per impulsar el desplegament de ciutats de 15 minuts a nivell europeu. Per tant, potser les dues organitzacions que avui ens han convidat a discutir sobre aquest tema, la Barcelona Time Use Initiative for a Healthy Society i el DIPLOCAT, podrien assumir el repte d'impulsar algun tipus de plataforma en aquest sentit. Gràcies, per tant, Alexiane, Francesca i Mariona. Gràcies també a totes les persones que ens heu acompanyat avui. I seguim discutint sobre aquestes qüestions, seguim estant en contacte i fins ben aviat. Moltes gràcies.